Seguiment de la vaga de fam d'en David Raventós, de maig a juliol de 2016. A Ràdio La Mina, per la Gota Catalana. 7 de juliol. Bé, durant els últims 8 programes he dedicat gran part del temps a parlar d'en David Raventós. Ell mateix ha demanat últimament que no es mogui gaire aquest tema, i bé, volem respectar en part el seu desig, doncs avui en parlaré molt menys. De totes formes, també tinc clar que des del moment en què en David Raventós va començar la seva vaga de fam el 3 de maig de l'any passat, el 3 de maig passat, doncs, i per tant fa la seva actitud política, dels seus desitjos d'independència de Catalunya, en fa una qüestió pública, encara que ha sigut censurada, però ell, llançant-se una vaga de fam, doncs en fa una qüestió pública, ja no depèn d'ell, sinó que ho posa sobre l'espai públic, i per tant, doncs, no tindria per què respectar el seu desig, ja que ho ha fet una qüestió política general de tothom. Si vull subratllar que per mi, i per això li dic que tanta atenció durant els 8 últims programes, el que va començar amb una vaga de fam es va convertir en una defensa de les llibertats fonamentals. I a mi això sí que ho vull subratllar avui una altra vegada, perquè des del moment en què aquella vaga de fam va ser censurada, malgrat durar 16 dies, va ser censurada totalment a partir del segon dia. Després, aquella vaga de fam va ser truncada perquè en David Raventós va ser retingut contra la seva voluntat en un hospital i després va ser internat en el departament de psiquiatria. I després que aquella vaga de fam censurada i truncada està sent represaliada en la mesura que ell continua internat contra la seva voluntat en una institució psiquiàtrica, doncs el tema ja no és si la vaga de fam era correcta o no era correcta. El tema, des del 17 de maig, que és quan va ser retingut en l'hospital, és un tema de defensa de les llibertats fonamentals. És a dir, si una persona no pot expressar les seves opinions, en aquest cas bàsicament polítiques, però fossin les opinions del tipus que fossin, no les pot expressar lliurement en una societat que es diu democràtica, doncs, i per tant es considera la més lliure que mai hagi existit, doncs la qüestió, insisteixo, ja es converteix en una defensa de les llibertats fonamentals. I aquí sí que em sembla important que qualsevol persona, qualsevol grup, qualsevol associació, qualsevol partit que digui que està per la llibertat, doncs també hauria d'haver reaccionat, i encara està temps d'haver reaccionat davant del que ha passat i està passant amb en David Raventós. Bé, aquí poso punt i final per avui amb aquest tema. I passo a altres. 14 de juliol. Bé, els darrers penúltims 8 programes he dedicat una gran part en el cas d'en David Raventós. En el darrer un parell de minuts, i avui també, perquè ell doncs continua demanant que no es mogui el seu tema, confia en que molt aviat doncs li donaran l'alta i, per tant, deixarà d'estar internat contra la seva voluntat en un psiquiàtric per haver començat el dia 3 de maig una vaga de fam amb l'objectiu de forçar que els 72 diputats que van ser escollits amb majoria, amb candidatures independentistes i que són majoria dins de l'actual Parlament de Catalunya, doncs fessin una declaració d'independència.
Jo a Ris, sense dubtant, potser que és un error fer-li cas i quasi no dir res sobre aquest tema que va passar de ser un tema d'estar d'acord o no i donar suport o no a una vaga de fam, doncs a un tema de respecte de les llibertats fonamentals de les persones. Bé, el que només vull subratllar és que m'estic donant compte de que és pitjor estar tancat amb un psiquiàtric normal o estar retingut contra la teva voluntat amb un psiquiàtric normal que no estar pres amb una presó normal. Hi ha diverses diferències des del respecte d'horaris i de condicions de funcionament molt més regulat i molt més positiu amb una presó normal. El fet de que amb un psiquiàtric normal doncs, també et donen medicaments, fàrmacs, químics, que pertorben el teu funcionament. Bé, volia fer aquest comentari i amb això, doncs... i també corregir-me respecte a l'últim programa, perquè després de fer unes, com avui, un parell de minuts sobre en David Reventós, doncs després vaig precisar que m'havien comentat que feia normalment més crítiques a Convergència, Esquerra i a la CUP, que no pas als partits que estan perquè Catalunya continuï sotmesa, si els partits antiindependentistes. I explicant que no vaig associar que els que estan fent que en David Reventós hagi sigut internat en contra de la seva voluntat amb un psiquiàtric i que encara hi estigui retingut, doncs són precisament els que tenen el poder aquí. No són el PP, ni el PSOE, ni Podemos, ni Ciudadanos, sinó els que aquí tallen el bacallà són els que han actuat d'una manera que, per acció i per omissió, perquè el David Reventós doncs, va explicar, entre altres coses, com fins i tot en diputats de la CUP, no diguem ja els altres, però també de la CUP, doncs se n'havien enrigut o com a mínim havien passat olímpicament de la seva vaga de fam. I com que vaig poder aquesta vegada sentir el programa després de gravar-lo, doncs em va sorprendre que no es relacionés, que justament doncs, era un bon exemple aquest, de que qui convindria que canviés la forma de plantejar les coses no serien els partits que aquí reclamen la independència. Els que estan en contra doncs, fan la seva funció de perpetuar una situació en perjudici dels catalans i en benefici dels que tallen el bacallà a Madrid, Estado espanyol. 21 de juliol. Un tema que he anat tractant intensament 8 penúltims programes i amb una petita part els dos últims és el tema d'en David Reventós, aquell vaguista de fam que va començar una vaga el dia 3 de maig, va ser censurada mentre es va durar 16 dies, va ser truncada el 19 de maig i ha sigut castigada, diguem, represaliada, tancant-lo amb un psiquiàtric, bueno, de fet amb dos, perquè van passar d'un amb un segon, i afortunadament aquest dilluns 18 li van donar l'alta, i amb això avui tanco aquest tema, mentre no calgui o mereixi ser obert de nou, comentant de totes formes que les persones, els amics que han pogut parlar amb ell i veure'l, doncs l'han trobat enormement canviat, amb por, amb dificultat d'expressió, de comunicació,
I això, doncs, per mi em reafirma amb el que ja vaig dir al darrer programa, de que és pitjor estar internat en un psiquiàtric normal que no pas estar detingut en una presó normal. Això normal vull dir que sempre poden haver-hi excepcions, però en general, en una presó normal, doncs hi ha uns horaris de visita, hi ha uns horaris de sortir al pati, d'exercicis, etc. I amb un psiquiàtric normal, doncs pot ser que això no estigui tan clar, i la diferència fonamental és que et van administrant medicaments, fàrmacs, químics, que van trastocant-te. Bé, de totes formes, aquí per ara doncs queda tancat el tema David Rabat.